és una agrobotiga ubicada al barri de Balàfia i el que fem és vendre directament la nostra fruita i verdura que produïm i a part treballem amb diferents productors del nostre territori que ens aporten aquests productes que no tenim o altres com siguin conserves, carns. Una mica la nostra filosofia de treball és, en primer pilar, és l'atenció al client. Volem una atenció molt de tu a tu, molt personalitzada i després el tracte directe i que sàpiguin d'on surt realment els productes que nosaltres venem. Per nosaltres estar aquí suposa molta més visibilitat i al final també és una porta al creixement empresarial.